seguida. Nostra ciutat, aquest indret cenyit de mar, turons, sénies i rieres, tornarà a fer diada principal com fa tants anys, per voluntat del poble. Sabent que som com som, molt diferents. Les santes fan més forta l'evidència que Mataró és de tots. Fem-ho sentir. Deixem estar ànsies i rutines. Que el carrer sigui el gran espai comú on l'alegria es troba compartida, amb la calor d'anhels i voluntats, de gresca i balls, de pólvora i campanyes. Posem... estendard i companyia de flabiolaires per fer l'anunci de la festa gran i anticipar-vos que hi ha bon programa. Es fa a molts llocs perquè triï crida i repics, tronada, nans, gegants i foc al cel de mar i a l'escapada. Serà un plat fort tot l'àmbit musical.